He tingut una gran satisfacció de poder veure tota aquesta junta que treballa, com treballava llavors el 9è centenari. Doncs això, al comunicar-ho al poble que s'estava preparant el 9è centenari, el poble ho va rebre molt bé. O sigui, el poble va donar mostres de que ho estimava. No ho coneixia gaire, però ho estimava. I llavors, doncs, la meva vivència va ser una cosa que es va anar fent, perquè parlàvem l'un i parlàvem l'altre, i jo comunicava a la Junta i deien, doncs hem de fer això, l'altre, i vinga, tots mans a l'obra, i vam anar fent sense parar, fins que vam arribar doncs, al final, no? I em va passar que mossèn Salvador, el rector, es va posar en contacte amb el mestre de cerimònies, el senyor bisbe, i llavors ell va ser el que va venir, el que va donar l'idea de fer un altar nou, el que va donar l'idea de fer el baldaquí i de posar-hi ceràmiques de breda, d'ensamont, de ceràmiques vermelles. L'ensamont es va dir, sí, però és que el vermell és el que costa més de coure. Però res, no, va sortir. I llavors també els ornaments, mossèn Genís va dir, home, el senyor bisbe li havien de fer portar una capa maca de veritat. I sí, doncs, m'ajugo mans a l'obra i m'ajugo a fer una capa per al senyor bisbe, que era la que llueix aquí. I van ser uns dies de molt de neguit, perquè doncs vèiem les coses però no sabíem com els faríem i tot plegat. Sí, doncs mireu, jo estic molt content per tot el que m'heu fet saber i em reafirmo amb l'idea que tinc, que Breda és un poble ple de vida i continueu així, fent coses, estimant el poble i procureu que tots aquests treballs i aquestes coses que feu us uneixin cada vegada més. I ara ja no em queda res més que dir-vos adéu-siau, no sé si fins aviat o fins al cel, perquè les cares que he vist avui que m'heu ensenyat de gent que jo coneixia, o coneixo encara, i són tan estimades, doncs han canviat molt, s'han fet molt grans i no sé quant de temps Déu Nostre Senyor ens deixarà estar aquí. Per tant, adéu-siau, fins que Déu vulgui que ens tornem a veure, aquí o a dalt.